Posar-la aquí, llavors posa el fil... Llavors... En Ramon fa 35 anys que està al capdavant de la drogueria Rovira i és la quarta generació que segueix el negoci familiar. El seu besavi va obrir l'establiment fa 104 anys, quan al barri de Sant Gervasi i Galbany encara hi vivia molt poca gent. Inclús li van dir, escolti, senyor Rovira, però on va vostè? Si allí no hi ha res. Si solament són torres, és una zona... Clar, era la part d'estiueig, una mica, de Barcelona. Llavors, clar, li van dir... A Barcelona té que créixer cap amunt. Cap avall no pot créixer. Des de llavors els productes han canviat molt, però segueixen tenint-ne una gran varietat, gairebé 30.000 referències. Per veure una pinzellada dels productes que s'han venut a la drogueria al llarg dels anys, han creat un petit museu. Fas una mica el revival de tota la vida, no? De coses que han passat dintre del món de la drogueria. No? Teniu a dalt, per exemple, el Flit, el clàssic Flit, que era doncs, per matar tot tipus d'insectes. Aquest era un llibre en el qual es funcionava abans molt per tot el tema de fórmules magistrals i després, bueno, diferents tipus de cremes de sabates. En Ramon és un gran defensor del petit comerç perquè ofereix un tracte i assessorament personalitzat. No es poden perdre els establiments emblemàtics a la ciutat de Barcelona ni a cap lloc de Catalunya i Espanya, inclús, diria. No, no es pot perdre. Si perdem això, perdrem la qualitat. Tots tindríem que posar una mica de part perquè el comerç continuï, perquè és una cosa que dona vida a la ciutat. Enguany han rebut el Premi Barcelona la millor botiga del món, un reconeixement més per a aquest comerç que continua al peu del canó més d'un segle després d'obrir-lo.